El centre residencial Jardins de Valdoreix ha organitzat una gincama d'aigua on un grup de residents han pogut gaudir d'una sèrie de jocs estiuencs molt refrescants. Esponges, globus d'aigua, pistoles, piscina, una gincama plena de riures i diversió amb què els residents han pogut combatre un calorós dia de juliol. En aquesta gincama s'han enfrontat dos grups, els homes amb el sobrenom dels tigres i les dones que s'han fet dir les mariposes. A cap dels dos grups els hi ha faltat les ganes per endur-se la victòria en les diferents proves. L'objectiu de la gincama ha estat sortir de la rutina realitzant una activitat motriu que alhora ajudi els residents a combatre la calor. Laura Domènech, terapeuta ocupacional de Jardins de Valdoreix, ha valorat aquesta activitat. Ha sigut molt positiu, els ha agradat molt. És una cosa que molts d'ells no havien viscut mai, el material, el joc, el globus d'aigua. És un material que ells no havien utilitzat, que no sabien com anava, molts jocs aquests no es coneixien, i per introduir jocs nous i refrescar-se. I ara aviam si les piscines, la idea és que les deixarem aquí que es puguin refrescar, els puguin estar refrescant durant l'estiu. Un cop realitzada la prova, la residència els ha premiat amb un diploma a cadascun dels participants i les guanyadores, les mariposes, se n'han dut una copa com a campiones absolutes. I després de tant de moviment sota les altes temperatures, res millor que un gelat per refrescar-se.